tornem a obrir la finestra amb vosaltres. Avui és dia 5 de maig i l'Organització Mundial de la Salut commemora, celebra el Dia Mundial de l'Higiene de Mans, un gest ben senzill, però que sabeu que en els temps que vivim ha adquirit una importància vital. I avui en volem parlar, volem fer pedagogia amb aquest tema, i per això hem convidat a dues persones que ens ho poden explicar des de la primera línia en l'àmbit sanitari. Són l'Àngels López, que és tècnica de cures i d'auxiliar d'infermeria i higienista dental, també a l'ABS de Sant Joan les Fonts, és així? Hola. Sí. Hola, hola, Àngels, i també a la Montse Blasco, de la Unitat de Seguretat del Pacient de la Fundació Hospital Dolors Montse, benvinguda també. <laughs> Gràcies. Gràcies hola. a totes dues per ser aquí. El lema d'aquesta jornada és uns segons que salven vides, renten les mans. Realment podríem dir que ara això no ens sona tan estrany, no?, perquè la pandèmia ens ha canviat totalment la percepció sobre el que significa rentar-se les mans. Sí, um, de fet, ara, si anem a qualsevol lloc, veiem que tenim el gel hidroalcohòlic per rentar-nos les mans abans i de sortir dels llocs, i, i tothom n'és conscient i ho fa, no?, de, sap que ens hem de rentar les mans per evitar els contagis, no?, que és, és la consciència que, que té tothom ara, no? Mm -hmm. Potser el que no érem tan conscients és aquesta idea d'uns segons que salven vides, no?, que això realment hem vist que que realment s'eviten moltes coses d'una manera molt senzilla. Sí, evitem eh, la transmissió d'aquestes malalties que són més freqüents de contacte, per exemple, eh, gastrointestinals, eh, problemes també de malalties respiratòries, i abans ja hi eren, però no en teníem tanta consciència. El coronavirus ens l'ha posat en primer pla, tot i que no és només pel coronavirus que fem higiene de mans, sinó que també hi ha altres malalties i altres microorganismes que estan presentant resistència als antibiòtics amb què els tractem, que vol dir que quan donem aquest antibiòtic al pacient, resulta que la infecció no s'acaba de curar, triga més a curar-se o directament no es cura i s'han d'anar canviant antibiòtics per eh, finalment acabar amb la infecció. Acaba sent molt més difícil. Per tant, també ens preocupen aquests microorganismes multiresistents. I la higiene de mans és una mesura de prevenció de la transmissió eh, general que està sempre present en tot aquest tipus de malalties. Aquests microorganismes eh, que dius resistents uh -huh. són els que podríem dir provoquen les infeccions aquestes que a banda del coronavirus ens poden afectar o complicar fins i tot alguna patologia, no? Correcte, ens allarguen l'estada, ens compliquen molt més, ens compliquen molt més els tractaments de les malalties en general. I per això la higiene de mans és un tema que ha sortit ara i està en primer pla, però que, de fet fa molt de temps que es treballa a nivell hospitalari. Uh -huh. Uh -huh. Avui quan heu vingut, abans d'entrar a l'entrevista i també a la sortida, ens posem gel, ens rendem uh -huh. les mans, ja ho hem normalitzat, portem fins i tot el, el gel hidroalcohòlic a la bossa. Uh -huh. En el vostre dia a dia també s'ha extremat això a, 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 als centres sanitaris, evidentment han canviat molt els protocols, de quina manera? El protocol d'higiene de mans en si no, segueix sent el mateix. Nosaltres ja fa molts anys que som conscients que les mans ens els hem de rentar perquè evidentment estem amb persones que el que venen al centre sanitari doncs evidentment estan malaltes i, i evidentment porten, poden portar infeccions i nosaltres no podem contagiar d'un malalt a l'altre. La, la higiene de mans és molt important però el que sí que ha canviat és um, com ens protegim ara nosaltres també, perquè ens hem de posar els EPIs, que fins ara no, no, no era habitual posar-nos, en, excepte en casos molt, molt excepcionals, però en si la higiene de mans segueix sent la mateixa, amb, amb gel hidroalcohòlic com sabó. I tant si portem guants com si no, no? També Evidentment, supone. quan ens posem els guants, les mans han d'estar netes. No serveix de res posar-te uns guants amb mans brutes. O tampoc si tens, evidentment, les mans visiblement brutes, només utilitzar el gel hidroalcohòlic. Seria millor fer-ho primer amb, amb sabó, no? Però el protocol segueix sent el mateix. Mm -hmm. Aquí hi ha un altre tema, Àngels, que has apuntat, gel hidroalcohòlic o sabó. No? Mm -hmm. Ara dèiem el gel hidroalcohòlic que és un complement quasi que portem ja amb nosaltres, però és l'ideal rentar-se les mans amb gel hidroalcohòlic? Entenc que no, no? que és una solució mm -hmm. uh, ràpida. Depèn de la situació. Eh? En general, el que diem és si tens les mans visiblement brutes, com deia l'Àngels, el que hem de fer és aigua i sabó, perquè l'aigua arrossega la brutícia i el sabó es combina amb, la, amb els greixos i acaba de deixar-nos les mans netes. Per tant, quan les tenim visiblement brutes, de fang, de xocolata, després de menjar, de menjar ens rentem amb aigua i sabó. Si les tenim aparentment netes, com les portem nosaltres ara, una solució alcohòlica ens deixa les mans perfectament netes i és molt còmode de fer servir, com dius, ho portem a la butxaca, podem fer-ho a qualsevol lloc, no necessitem una instal·lació d'aigua, aixeta, amb baixants, etc. És molt fàcil i ràpid. L'aigua i sabó necessitem un minut, aproximadament per fer-ho, allò que a vegades veus algun eh, nen petit que diu ja estic perquè ha sortit que en cinc segons de rentar-se les mans, no, no s'ha rentat les mans o no ens hem rentat les mans si no triguem aproximadament un minut entre que agafem el sabó, ens repartim el producte per les mans, ens esbandim i ens aixuguem amb alguna eh, tovallola o paper net. Aquesta Això, seria la bona manera de rentar-se les mans? Sí, sí. O aproximadament un minut, repartir el sabó per tot arreu, de la mà, i aixugar-se bé amb alguna cosa neta. Total, triguem un minut. I ho fem quan tenim les mans visiblement brutes. Quan tinc les mans aparentment netes, agafo solució alcohòlica, també la reparteixo per tota la mà, fins que el producte s'ha aixugat fregant. Vol dir que no ho faig així, per aixugar-me, sinó que s'aixuguen les meves mans. Lògicament, si vaig fent així, doncs s'aixugarà més ràpid, però no dono temps a que el producte arribi per tota la mà i s'aixugui. Per tant... Allò que passa ara, que n'agafem de més i malament. Sí, no cal. Sí, això també no cal. No cal. per tant, necessitem aquests 20-30 segons perquè aquest producte que hem agafat ens acabi de fer efecte a les mans. Uh -huh. I a partir d'aquí ja, ja ho tenim les mans perfectament netes. I a part d'aquest moment que dieu de tenir les mans visiblement brutes, que mm -hmm. evidentment és important rentar-se-les doncs, per treure la brutícia mm -hmm. i els possibles microorganismes, hi ha altres moments en què potser no en són tan conscients i és important rentar-se les mans abans i després, per exemple? Sí, per exemple si anem al lavabo, no? Um, és, suposo que tothom ho sap, que quan surts al lavabo és millor rentar-te les mans amb sabó, no? Sí. Mm -hmm i, i, si, i nosaltres, per exemple, um, també, per exemple, si estossegues o, o has fet un esternut, t'hi poses la mà a, a, davant, no? que és una, una cosa que fem molt i que la gent cada vegada és més conscient que ben, ho hem de fer amb el, amb mm -hmm. no o un mocador de paper i, evidentment, el mocador de paper llançar-lo. Són moments en els que tu has de tenir consciència de que, de que en aquest moment les mans s'han contaminat o, o estan brutes i t'has de netejar o amb gel hidroalcohòlic o amb sabó mm. important. Mm. Avui es fa alguna acció en el marc d'aquesta jornada ja fa uns quants anys de fet que, que es commemora a través de l'Organització Mundial de la Salut Sí, a nivell de la Fundació hem pensat que aquest any com que està centrat en la higiene de mans en el punt d'atenció al pacient, és a dir allà on està el pacient és on ens hem de rentar les mans hem volgut també implicar els familiars visitants, de manera que quan algú vingui de visita a l'hospital, es recordi de rentar les mans abans i després d'estar en contacte amb aquell pacient que ha vingut a visitar, per no portar res de fora i per no emportar-se res cap a fora. Per això tenim solució hidroalcohòlica a peu de llit i també ho hem posat a l'entrada de les unitats, en col·laboració amb Atenció al Ciutadà i Comunicació, a totes les unitats assistencials de l'hospital, a l'entrada hi ha eh, solució alcohòlica per fer una higiene de mans a l'entrada i a la sortida. I el missatge per la resta eh, ja és el que has dit tu al principi. Sí, a l'ABS també tenim a l'entrada del, del centre tenim gel hidroalcohòlic que el pacient quan entra ja hi veu el, el sulfà i, i la gent ho fa, és superconscient i quan marxen, doncs, tornar-ho a fer no? després de la visita o, de la, o, o inclús només venen a fer una consulta amb les eh, meves companyes, les administratives mm. no, no tenen per què venir de visita també, però entren, es renten i surten, també renten, vull dir, la gent és molt, molt conscient. Per tant, el missatge nostre d'aquest any és, quan vinguis a un centre sanitari, renta't abans i després, quan vinguis a veure un familiar, eh, renta't les mans abans i després de la visita. Mm -hmm. Mm -hmm. Um, de fet, aquesta, ho dèiem al principi, pren molta importància el fet de rentar-se les mans per tot el tema de la Covid-19, però ja fa molts anys no, que, que es va fixar aquest dia, o, o relativament mm -hmm. forces anys. D'on ve això de, del Dia Mundial de la Higiene de Mans? El Dia Mundial de la Higiene de Mans eh, ve d'una estratègia general per augmentar la seguretat a nivell assistencial, vol dir per evitar complicacions perquè ja fa molts anys es va veure que la higiene de mans disminuïa el nombre d'infeccions que tenien lloc o que es produïen a dintre dels hospitals. Això va començar ja fa 150 anys amb un doctor, Semmelweis, a un hospital a Viena, en què va veure que les dones que venien a parir a un determinat lloc morien per febres després del part, molt més que les dones que anaven a un altre lloc del mateix hospital. I al final, pensant, és un exemple de mètode científic, d'observació, de reflexió de per què passen les coses, de com les podem millorar, llavors ell va pensar que devia tenir relació amb que aquells metges feien autòpsies abans d'anar a assistir a les parteres mm. i sense antibiòtics, sense microscopis que poguessin encara detectar que hi havia en aquelles mans dels metges que tenien, primer eh, feien una autòpsia i després anaven a atendre aquella partera, va pensar que potser si sí aquells metges es rentaven les mans amb aigua, sabó i una solució que portava lleixiu, què passaria? I es va veure que realment baixaven les infeccions Uh, eh les febres, perquè no existia ni la paraula infecció. Baixaven el nombre de febres que tenien aquelles dones i morien menys. Per tant, eh uh, es va establir com a norma aquesta higiene de mans en aquell moment, tot i que encara no es coneixia res d'infeccions i va semblar que era una cosa molt estranya això que deia aquest metge i no va triomfar gaire en aquell moment. Però a partir d'aleshores es va anar eh uh, descobrint Uh, després Pasteur i altres uh, principis d'esterilització de materials i de superfícies, i tot això s'ha anat aposentant. Tot i així, uh, la dificultat a nivell hospitalari eh, no és fer una higiene de mans ben feta, que ja la fem i és fàcil de fer, sinó fer-la tantes vegades com és necessari al llarg de l'assistència, que estem parlant de centenars de vegades, al llarg d'un torn dur de, de treball. Sí, sí. sí és, és, Clar, si m'haguessis de dir quantes vegades us renteu les mans al vostre dia a dia... És impossible. Centenars. Comptar Centenars. Impossible comptar-ho, perquè depèn potser uh, l'abans i el després de la visita, segur, segur. i l'entremig també, perquè imagina't en un moment que tu has fet... Has atès un pacient, has estat amb, amb ell, has posat els guants i has fet el pacient marxa, desinfectes la zona, et treus els guants, et tornes a rentar les mans i en un moment donat fas alguna cosa que, ostres, te les tornes a rentar, no? És com, i ets molt, o sigui, ho fas tan inconscient, és com una cosa que ja tens tant a dintre, que cada moment el gel, i quan acabes de, no sé què, el sabó. I... També està bé que el pacient sigui conscient, no?, de que hi ha aquesta voluntat uh -huh. d'estar contínuament rentant-se les mans i que ho vegi. De fet, de fet, a mi personalment m'agrada fer-ho sobretot quan que el pacient vegi que mm -hmm. tu et rentes les mans, que en ho seguretat. fas per ell, eh? que mm -hmm. pensa que jo vaig neta i pots estar segur aquí on estàs. No? Que mm -hmm. sàpiguen que sí que ho fem. Mm -hmm. Mm -hmm. Doncs Àngel López Montse Blasco, esperem que aquests minuts hagin servit també per fer pedagogia, si és que encara hi ha algú que no renta prou les mans en aquests moments. Moltes gràcies per passar avui per la finestra i en aquest Dia Mundial de la Higiene de Mans, però cada dia eh, fer aquest gest senzill que és un bé per la seguretat de tots. Fins la propera. Moltes gràcies. gràcies.